Avui l'UGT presenta en el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya presenta el conflicte, eh, un conflicte col·lectiu eh, eh, que afecta eh, gairebé, gairebé 10.000 treballadors laborals eh, de la Generalitat de Catalunya, de tots els departaments de la Generalitat de Catalunya. En aquest conflicte eh, nosaltres, estem, primer de tot, estem convençuts que el guanyarem, com ja vam guanyar el, el referent el 2012, Uh, és una pressió que nosaltres posem en el govern perquè se a negociar d'una vegada per totes. Li volem recordar al govern que o negocien o seran els jutjats, seran els magistrats els que els sentenciaran i els condemnaran. Si volen actuar com un govern de condemnats, ells mateixos. Nosaltres estem intentant la negociació i el govern ens ho ha barrat des d'un bon començament estem segurs que els jutges ens donaran la raó, que deixaran clar que l'eslògan d'aquest govern de el tot s'hi val doncs és que no, ja ho estem veient amb totes les sentències, amb la llau de sentències de 2012, de 2012 que la UGT de Catalunya està guanyant a centenars, algunes durant aquests últims dies, i dels centenars, centenars, i milers de sentències que en aquestes pròximes setmanes i mesos la UGT seguirà guanyant. Aquí eh, continuem. Ara anem a 2013, que també es va fer de manera il·legal. I quan et treuen els diners de manera il·legal, hi ha una paraula que no és treure, és robar. I en aquí hi ha 10 milions d'euros que tenen noms i cognoms de treballadors de la Generalitat de Catalunya. UGT vol que aquests diners tornin a on mai haurien d'haver sortit, en aquests treballadors de la Generalitat de Catalunya, 10 milions d'euros.